que no sé. Bueno, de este partido lo que esperamos es que se coja la experiencia que supone jugar en Europa y que sobre todo se disfrute, porque un partido que es tan difícil, lleno de tanto nivel del equipo contrario y de tanta táctica, lo que hay que hacer es aprender y seguir disfrutando de este deporte, sobre todo a otros niveles como es fuera de la Liga Nacional. Ahora realmente lo que siento es nervios, evidentemente, no te voy a engañar, y mucha ilusión por jugar, poder jugar con Drax a esta competición tan, tan importante y demostrar realmente lo que traemos. Para hacer el mejor partido posible, tanto yo como mis compañeros, y bueno, sobre todo aprender mucho y disfrutar de este gran día. Nova competició, és el rival més fort que ens podia tocar perquè bueno, va ser el campió de l'any passat, però bueno, nosaltres afrontem el repte, és una experiència molt, molt important i és un partit molt maco de jugar i de viure a la teva carrera esportiva. I aquí estem, a Alemanya. Primer hem arribat a Hamburg, d'Hamburg fins aquí, que són gairebé 3 hores de bus. Hem estat en un bus que ens ha vingut a recollir l'organització, molt bé. I ara estem a l'hotel. Estem a l'hotel, descansar una miqueta, una hora han tingut els jugadors per poder descansar i ara a les dues anem a dinar. Les dues agafem bus, anem a dinar, un lloc que ens han preparat també l'organització al costat del camp, i un cop haguem dinat, doncs cap al cap a fer la preparació prepartit, diguéssim. Fan project. Joder. Mira, nosaltres tenim d'aquí 15 dies un partit de la mateixa categoria d'Europa i l'única diferència que nosaltres tenim amb els Bravo Lions és que no tenim diners, no només diners, sinó tenim un recolzament de ningú. I quan dic de ningú, és de ningú, perquè sí, jo ja en recolzament en paraules està molt bé, però el recolzament vol dir camps, instal·lacions per poder fer organitzar algo d'aquesta mena. Aquest estadi està buit des d'aquest matí per poder fer tota aquesta instal·lació. I aquí, aquest és un estadi que comparteix amb un club de futbol de segona divisió, però és un estadi per 15.000 persones. O sigui, nosaltres no tenim. Nosaltres tenim el camp de Badona Sud, que ho farem servir. El dia del partit ho tindrem 4 hores abans. 4 hores abans, quan 2 hores abans ja tenen que estar els jugadors al camp fent entrenament. I el que és més important, els àrbitres venen 3 hores abans i xequeant tot. Això és la diferència que n'hi ha. Jugar a Europa és molt diferent que d'estar per casa. A veure, els bandatges i tot el que fem a nivell de tapes o funcionals és sobretot amb jugadors que tenen crònics de patologia que han patit prèviament i que no acaben d'assolir o no s'han pogut recuperar com cal, i sobretot per la seva seguretat, que hi ha molts que realment o no tenen certa inestabilitat. Llavors amb els tapes aconseguim una miqueta que ells juguin amb tranquil·litat i sobretot reforçar les parts que tenen encara toves, per dir una manera, que no estan adequadament rehabilitades. Hostia, que pasen rápido, tío. Me paro en Ibu, ¿eh? Me paro en Ibu. És el millor equip d'Europa i el millor equip d'Alemanya. Sí, era molt difícil. O sigui, guanyar era pràcticament impossible, marcar contra aquesta defensa també era molt difícil. Hem marcat tant en atac com en defensa, amb la qual cosa hem fet una molt bona feina a la segona part. I bueno, estem contents sobretot per això, per poder haver pogut moure la pilota al final, sobretot a la segona part, i poder fer una mica el nostre joc, que a la primera part ens ha costat. Què s'aprèn? S'aprèn molt de lo que hauríem d'aprendre de veritat. La disciplina, anar al gimnàs constantment, a fer cas de lo que diu coach, tot, professionalitat. El hecho de jugar estos partidos es realmente enfrentarte a un equipo que es realmente superior en todos los aspectos, ¿no?
la necesidad que tenemos de ir más al gimnasio, de tomarnos un poquito más en serio. Igualmente es un equipo profesional y nosotros justito estamos en amateur, ¿de acuerdo? Las horas que ellos están entrenando cada semana, tanto en el gimnasio como en el campo, es mucho mayor, ¿no? Aparte, muchos de ellos son profesionales, cobran un buen sueldo por hacer el trabajo que hacen. La experiencia es el hecho de que ellos puedan competir, vean que tienen las opciones de poder competir a ese nivel y que vean que si van al gimnasio y se lo toman durante un tiempo un poquito más en serio, puedan llegar a jugar a ese nivel, ¿no? No a lo mejor en este equipo, pero a lo mejor un equipo de su misma división, ¿no? Es una experiencia para que ellos sepan que hay un nivel más arriba, ¿no? Que bueno, está ahí, no está tan lejos, es otro equipo, no es Estados Unidos, es Europa, ¿no? Y que ellos pueden en algún momento venir aquí a jugar o incluso la Liga Española podía llegar a intentar subir un poquito más el nivel, ¿no? No afluixen. Sí, no han afluixat en cap moment, ni el primer ni el segon equip, han provat coses, han fet 11 kicks, o sigui, amb molt esportivitat, és a dir, aquí es ve a jugar i a disfrutar. Jo crec que el màxim respecte que és cap a un rival, que quan vas jugant a màxim, vas perdent de molt, et segueixin dominant i et segueixin demanant i exigint-te més. Si no, és com dir, bueno, ara afluixem. No, ells no han afluixat i jo crec que és el millor que els hi podem dir als nostres rivals.